Hola, què tal? Soc Lluís Gavaldà, que a part de desafinar amb un grup d'aquí de Constantí, soc el programador del festival aquest, el Minipop, que fem cada any al Passeig de les Palmeres. I més que res, el que vull dir-vos és que enguany hi tornem, repetim com l'any, i estem molt contents, tenim un cartell que crec que és el millor de tots els anys, portem gent reconeguda com la Bienquerida, Mazzoni, San José Exibelda, noves incorporacions com poden ser Paula o Marion Harper, i també, a part de la música, portem el de sempre, tallers creatius, fotografia, cinema, teatre, cultura contemporània i sobretot amb un preu popular, perquè pugui venir tothom, 6 euros pels 3 dies. O sigui que si no vens, és culpa teva.